Els clubs de futbol tenen darrere seu un munt d'històries humanes de lluita, esforç i superació. I avui volem explicar la del Club Olímpic Malgrat, que més que una història, sembla un conte. Hi havia una vegada un grup de nens que volien jugar al futbol, però al seu poble no hi havia instal·lacions ni infraestructura per fer-ho. Llavors, un dels pares d'aquells nens, l'Esteve Martínez Valtrons, va formar el que seria el primer equip d'aquest club, que encara que només té 4 anys d'història, està creixent a un ritme vertiginós. Avui dia ja compten amb juvenils, cadets, infantils, alevins i benjamins, i s'encarreguen de l'escola municipal. Aquesta temporada estrena en camp de gespa. El que avui coneixem com a Club Esportiu Olímpic Malgrat i que va començar com el somni d'un grup d'amics que volien jugar al futbol, ha crescut d'una manera sorprenent. Els principis no van ser fàcils, però amb l'ajuda dels pares i d'alguns sponsors han aconseguit, en tan sols 4 anys, comptar amb 5 categories d'infantils a sèniors i posar en marxa l'escola municipal que ells mateixos gestionen. De moment no s'arrenquen amb la categoria femenina, encara que ho estan intentant, i comencen la temporada ampliant a un altre equip d'alevins. En paraules d'Esteve Martínez Valtrons, pare del projecte i actual president del club, són una cantera per a altres equips. Qui destaca marxa a altres clubs més ambiciosos. En definitiva, la seva tasca es centra en la formació dels jugadors, en jugar al futbol i compartir aquesta passió per l'esport, autèntic esperit que va impulsar la creació del club.